Romànic Obert presenta el Campionat dels Pesos Pesats del romànic català. En el racó de les pintures, el gran aspirant número 1, el Pantocràtor de Sant Climent de Taüll. Té gairebé 1000 anys, però els seus colors encara brillen com el primer dia. Però no és l'únic. Els seus grans rivals són els murals de Santa Maria de Mur, que parlen de l'Apocalipsi, i els de Sant Quirze de Pedret, amb colors molt intensos, i l'aparició estel·lar de la Verge Maria. En la categoria de pintures sobre fusta, la Mare de Déu també protagonitza el frontal de l'altar d'Avià. Són pintures amb sensació de moviment, tota una revolució en el romànic. Però alerta, si parlem de fusta, des de la Garrotxa arriba la Majestat Batlló, el Crist més trempat del romànic. Està crucificat, però afronta el dolor i la mort amb resignació. Ell s'haurà de guanyar el títol de millor escultura de fusta contra el davallament d'Erill. 7 contra 1, no és just. I finalment, entrant fort en la llista, la Bíblia de Ripoll, amb il·lustracions i miniatures úniques al romànic català. Va quedar tan bé que fins i tot van decidir esculpir-la sobre la portalada del monestir de Ripoll. Una autèntica Bíblia de pedra. La batalla està servida. Quin serà el gran campió del romànic català?